no perdre de vista el patrimoni, és un actiu i una obligació de les associacions del govern municipal i, evidentment, també dels particulars. Fem que la gent valore més el patrimoni i, a més, que el patrimoni ens siga el condicionant per millorar aquests espais públics i la ciutat que volem. Que preocupa't de conèixer el patrimoni i la història de Vila-real, perquè només se valora allò que se coneix i només s'estima allò que se coneix. Benvinguts a les converses Altagoba de Poble, la celebració dels 30 anys de la revista, i avui la conversa, la tertúlia, gira alrededor del patrimoni de Vila-real. Els invite a seguir una tertúlia que segur serà molt interessant, el patrimoni i la història. Conservem el patrimoni que tenim? Al llarg dels anys, quant de patrimoni històric hem perdut? Visualitzem el patrimoni que hi ha? Què podem fer per a millorar-lo? Són algunes de les qüestions, de les preguntes que plantejarem i per això comptem amb Emilio Obiol, regidor de Patrimoni, Núria Paterna, arquitecta, i Toni Pitarch, historiador. Benvinguts tots a les converses de Poble. Començaríem en el primer lloc en la data del 20 de febrer de 1274, a la Carta Pobla, a la Carta Fundacional. Què suposa la Carta Pobla de 1274 per a la identitat de Vila-real? Toni, historiador. Bueno, la veritat és que Jaume I no solament funda Vila-real, sinó que posa les bases legislatives, perquè a banda dels furs també organitza un poc el que seria l'Ajuntament, en altres denominacions i tal. Ens concedís una fira, un mercat setmanal. Entrem primer a Furs d'Aragó, després ja canviaria als Furs de València, tal qual, però són les bases del creixement del poble. També se fan cartes animant a la gent que vingui a repoblar la ciutat, perquè és una ciutat nova, així no n'hi havia substracte poblacional, encara que n'hi havia població dispersa per l'horta, diguem, però quan ve Jaume I, els moros que podien haver dit el terme van fugir tot. Vila-real és un poble de cap nou, que comença 1274, i podríem dir que això és la primera pedra d'aquest gran edifici que ara ja té 54.000 habitants des de l'any 9. Aquesta pedra que seria el primer patrimoni, el naixement de la ciutat com a tal, com es configura la vila, una vila medieval? Emilio també sap molt al respecte, l'arquitecte també ens pot aportar els seus datos, i jo els invite a que puguen anar dialogant en funció de les preguntes que els vaig a fer. A mi, en funció de la pregunta que tu fas, me sorgeix una idea que crec que no sopesem, és a dir, podem parlar de l'any de la fundació, segle XIII, etc., però la ciutat, i per tant el patrimoni, estem davant d'una ciutat molt jove. Si ho agafa 25 anys, que és una generació matemàtica, o 60 anys, que podria ser la generació actual del que vivim, davant de nosaltres, pensant que cadascun de nosaltres va vindre així l'any 1274, només tenim 13 generacions, és a dir, 13 persones més. Per tant, això per un costat. Si a més li afegim que Vila-real, com ha dit ara Toni, i tots sabem, ha estat una vila reial, no feudal, no noble, automàticament pensem també, i acertem, que el patrimoni, almenys el monumental, no va ser extraordinari. Per tant, aquests dos serien dos conceptes que a mi m'agradaria subratllar o fonamentar per al possible debat sobre patrimoni. És a dir, som molt jovens, és una ciutat molt jove, lligada al rei, i això ha marcat uns inicis d'un patrimoni molt particular, molt de Vila-real, que després ha passat per moltes circumstàncies. Molts jovens, però ja tenim més de 750 anys. Clar que sí. Passa ràpid el temps. I quins elements patrimonials d'aquella època encara són visibles i quina lectura podríem fer al respecte de la situació actual? Tenim sobretot la configuració del disseny original que se va crear de nova planta, que és el que ara veiem, disfrutem, que són els carrers, la disposició ortogonal, la plaça de la Vila, fonamentalment, plaça de la Vila, la seva configuració, els seus arcs, encara que una de les quatre cantonades va desaparèixer quan se va ampliar a la plaça Major. I després
tota aquesta morfologia i després el tema de l'única torre que ens queda, que és la Torre Motxa i el trosset de murà de la Casa de l'Oli, en algun arc medieval i algun vestigi medieval, però el que és la inicial, poc més que la morfologia. Després també, evidentment, la situació de l'església, és on estava l'antiga parròquia, però a nivell portes, a nivell... Els elements patrimonials d'aquell moment que se conserven podrien ser exclusivament els que diu Núria o veu que n'hi ha alguns altres també? Jo crec que el que diu Núria, jo crec que ha pegat en el centre de la diana, no? I que al mateix temps possiblement siga, almenys des de la meva visió, és a dir, l'element patrimonial més important que té la ciutat és que un dia ha venit otra vez en la seva història de Vila-real, l'any 1909, la hechura medieval. Exacte. És a dir, la forma medieval, això que diem la planta hipodàmica, etc. Això és, si ho agafa els distints tractats històrics, urbanístics, etc., és allò que ha pegat la volta a Europa, com a mínim, dins d'una tipologia de ciutats d'urbanisme medieval valencià, on el primer exemple que sempre es posa per la seva perfecció és Vila-real. Si tu eixes allà al carrer i preguntes què és això, jo estic segur que la gent és possiblement el que menys sap, no? I se queda, és la monumentalitat, no? Però aquesta, sense dubte, és no solament allò més vell, sinó el patrimoni de caràcter històric monumental més important que tenim, sense dubte. I ahí és on jo crec que n'hi ha que fer més força. Este govern, si me permetissis, o este govern ha fet algunes iniciatives, però sobretot concretat en això. Està bé rehabilitar la Torre Motxa, està bé rehabilitar, no sé què, però parlar d'això, d'hechura. En aquest sentit, creu que s'ha visibilitzat bé, s'ha donat a conèixer, s'ha potenciat aquests aspectes que estàs comentant? Com diu Emilio, hi ha Francesc Eiximenis, que era el confessor, diguem, assessor també de la reina Maria de Luna, que va morir així darrere, l'Hostal del Rei. Ell va veure Vila-real, va aixafar Vila-real, perquè aquests dies, mentre es van fer el soterrar, ell va aixafar Vila-real i el va veure. I mos va alabar com una ciutat molt ben estudiada i feta, ho fica com a exemple de les ciutats medievals del segle XIII, perquè encara que el Renaixement, quan estudiem en els alumnes, expliquem el Renaixement de les arts i tal, anem ja al segle XV i tal, per Roma, els pintors estos, Miguel Ángel, Rafael i tots estos, però en realitat el Renaixement de veritat de les ciutats en Europa és el segle XIII. Al segle XIII se funden moltes ciutats en Europa, i així Jaume I fa aquesta missió, Vilanova i la Geltrú, que la va fundar el mateix any que Vila-real i tal, són ciutats noves, i de totes aquestes noves que se'n fan moltes, Francesc Eiximenis ressalta Vila-real com una ciutat exemplar, molt pareguda a aquesta ciutat ideal o divina que diuen ells en aquella època. I això ho hem de, com diu Emilio, li hem de donar la importància que té, perquè és molta. I molta gent, a més gent especialitzada, fora d'ací, això ho han estudiat. Clar que no és una cosa de domini públic i tal, encara que Vila-real jo crec que és un poble que dins del baix nivell que n'hi ha de coneixement històric, però Vila-real la gent, jo crec que cada vegada s'interessa més, i els vilarrealencs estem orgullosos, tu vas per ahir, és que som de Vila-real, ho diem a tot el món, tenim aquest vici. Tindrem més coses o menys, però som de Vila-real i ho portem en orgull. Què s'ha fet, Emilio, per a donar a conèixer aquest patrimoni? Des de l'Ajuntament s'ha fet alguna cosa o heu estat passiu? Bueno, jo què he de dir, intentaré dir la veritat, o la diré, però no solament des del punt de vista de l'hechura, que jo diria que este govern és concretament d'això, del que més ha fet, m'explique. La gent de Vila-real veurà si camina, que s'han marcat part, en una primera fase, les muralles medievals, per on anaven, on estaven els portals, ens van quedar en una primera fase i tenim una altra en cartera, però encara no ha sigut possible. Precisament això anava per ahí. Se van posar uns QRs i unes senyalitzacions entre ells intentant valoritzar això, no? Però jo crec que encara queden moltes més coses per fer. Acabar la senyalització de la planta hipodàmica és indispensable, en una segona fase. Aquesta segona fase, no vaig a dir-lo, però significaria el mateix, treure el llenç de muralla que queda en el carrer de la Mare dels Desemparats, conforme van fer en la Cova Santa, marcar el portal de València i pràcticament en això estaria tot fet.
de manera que ens faríem una composició. No? I tenim en cartera també, i aquesta és una inversió que esperem que sigui relativament pronta, com un element d'aquest 750 aniversari que deia el presentador, fer en el que és el carrer Vives i la placeta, fer del carrer Vives al costat de la Torre Motxa una placeta que incorporara en el terra, és a dir, en el piso de la plaça, per entendre'ns, l'ideograma de Veciana de 1546, assenyalant la Torre Motxa, precisament abundant en això. És a dir, tindríem, per tant, Vila Marcada, una nova plaça que commemoraria esta hechura i els 750 aniversaris, i la ideograma de Veciana a una escala important de 4 per 3 metres, on els xiquets podrien xafar i situar-se en la vila, en el dibuix i després caminant en la ciutat. A Vila-real s'ha destruït molt de patrimoni, no? N'hi ha algun element que vosaltres vos haguera agradat que estiguera avui en dia així, recordar a tots els que s'estan escoltant? Com, per exemple, no ho sé... No sé, a tots ens ve l'antic ajuntament, que haguera pogut tindre un altre ús, o el convent de les Dominiques és el més sangrant. Però és que després tu vas pel carrer Major i a mi me dol, perquè jo no vull tirar la culpa a ningú. La meva família ha sigut tota la vida clients de don Alejos, en ese, acaba en ese, com diu la gent, de don Alejo, el pare d'Alejandro Fondemora, doncs anàvem allí al metge, i aquesta casa a mi m'encantava, una casa modernista i tal. I jo no sé què va passar ahir, van tirar el pla i van fer un edifici nou. A Vila-real no tenim tantes cases modernistes com a Borriana, i no sé, a la meva l'Ajuntament d'aquella època, no recordo en quin any se va tirar, en cas seria el ple franquisme, no sé, els últims anys, a mi no hi havia tanta consciència ni entre la gent ni entre els governants, no vull aculpar a ningú, no? Però vull dir que s'haguera pogut fer alguna coseta més. No tenim molt de patrimoni, però per això mateixa, la casa d'Escoret, jo suposo que estarà protegida, que està al carrer Major, entre el carreró de Climent, és un dels exemples que tenim més grans, i, clar, l'ideal seria que abundaren els diners públics i l'Ajuntament poguera comprar també la casa d'Escorets i fer allí un xicotet museu i tal. Ara, jo aspiro, no sé si ho veuré encara, els anys que me queden, que a Vila-real tinguem un museu de la història de la ciutat. A part de la casa de Polo, que és una alqueria amb les seves limitacions i tal, un museu de la història de la ciutat, no solament pensant en l'aspecte didàctic, perquè ara els xiquets de les escoles, instituts i tal, la veureu, sinó inclús ara que podem aprofitar-nos d'aquest turisme esportiu que ens genera el Vila-real, que estem molt satisfets tots, fer com una ruteta, i potser això un museu d'història de Vila-real, hi hauria un apartat dedicat a la taronja, per supost, a la ceràmica, la part econòmica, però després també, no sé, Jaume I, el que hem dit, dir Vila-real, hi tenim coses que contar-hi molt interessants. El que passa que la gent fins ara ho desconeixia. Jo ara crec que cada vegada la gent va coneixent més aquestes coses gràcies a programes com este, tenim que aprofitar les noves tecnologies, la televisió local, internet, tot, perquè tot això és el que arriba als joves i tenim que aprofitar aquests mitjans. Núria, es pot avançar urbanísticament sense trencar el patrimoni? Per supost, se deu avançar urbanísticament, però no sols per una consciència que tenim ara, que no tenim als anys 70, que se van fer barbaritats urbanístiques, però en Vila-real, en tots els pobles, en tots, on vas, veus on està l'intrusisme dels anys 70 a nivell arquitectònic, que dius, clar, no podem ara tirar-ho tot, però ja no és que tinguem aquesta sensació de conservar-lo, sinó jo vaig un pas més enllà, que pense que a nivell urbanístic tu vas passejant per un carrer, i tenim que adequar, com estava dient Emili, el tema de marcar on estava la ciutat, inclús en algun element més marcat, que ens diga on estan les portes, que estiga tot marcat la vila, inclús en canvis de paviment, com s'han fet en algun edifici, però simplement a vegades no hi ha espai perquè ja està construït, ja està fet, però que quan passes per davant d'un edifici que té importància, que l'urbanisme, una placeta, un espai diferent, un canvi de paviment, un espai que la gent pugui allí participar i quan, encara que no sapiem que aquest edifici és de tal segle, té aquesta importància històrica, que quan la gent passi per allà diga, així n'hi ha alguna cosa que és més important que el simple cantó de l'avinguda X, que són 4 edificis, i ahir n'hi ha un important, però que
l'urbanisme acompanya i li dona el valor que realment necessita, aquest patrimoni. Que la gent intuïsca que ahí n'hi ha alguna important, que crec que no ho tenim. Ho tenim com a idis cada cosa, bueno, evidentment la plaça de la Vila, són espais molt més emblemàtics, però altres punts molt importants que passen molt més desapercebuts per a la gent perquè no acompanyem en l'urbanisme. Llavors jo crec que no és que tinguem que conservar-lo, és que tenim a més que fer aquesta simbiosi de que acompanyem en el disseny urbanístic per a destacar la importància del patrimoni que ens queda. Núria, en la Torre Mocha no se va acompanyar. Per supost, és un exemple claríssim. D'un moment determinat, d'una època i d'unes decisions que se tenen que prendre potser en aquest moment i són importants, no? I aquestes decisions patrimonials quan se prenen. Per supost que són importants. En aquest sentit, moltes vegades no s'entén per part de la gent, moltes vegades. L'actual equip de govern ha apostat per comprar patrimoni i ha rebut moltíssimes crítiques. Està d'acord en la compra, esteu d'acord en aquesta compra de patrimoni que ha portat a terme l'Ajuntament? Volia fer una puntualització, perquè avui per avui soc més neutral que Emilio, després li passo la paraula. Tant a la Torre Mocha com, per exemple, clar, que la gent ha criticat molt a l'Ajuntament en el sentit que l'Hostal del Rei ara no és patrimoni municipal, però jo sé que l'Ajuntament ha intentat comprar-lo. Si van arribar tard, jo no ho sé més la història, ha sigut una llàstima. I el que tampoc sé, perquè Batiste Carceller, encara que tots el coneixíem i tal, però la gent també parla com si Batiste Carceller era construïda en un bloc de pisos i falta saber ahir, no? Això vindria al meu de lluny i el meu pobre Batiste volia això evitar-ho i no va poder, perquè la gent ho paguen tots els polítics, tampoc tenim que ser tan radicals i els polítics fan el que poden moltes vegades, no el que voldrien. I ara li deixo la paraula a Emilio. Bueno, a mi la veritat és que quan la direcció de poble me va invitar, me vaig pensar que m'estava llegint el pensament, perquè conforme sap el director, jo ara, fora de la meva feina com a polític, estic fent una monografia urbanística sobre la vila i me venen tantes coses al cap que no sé què dir, no? Però ne diria algunes, per exemple, de la Torre Mocha, no? I això me porta a un debat que sempre està. Torres Moches n'hi ha moltes. I en molts anys. I en moltes èpoques. Que senceres. Una altra cosa és que això siga la més visible, la més irritant, i anem cadascú que li fiqui el qualificatiu que vulgui. Recorda que és de l'any 81. Sí, sí. Amb el vistiplau de totes les normatives oficials, en aquell moment del Ministeri de Cultura, etc. Però, bueno, n'hi ha moltes, insistisc. I si no m'enganya, perdone que li talli, crec que també unànimement l'Ajuntament en aquest moment va optar per portar a terme això perquè el tema d'ingrés crec que va per allà estirs, no li confirme del tot. Això no t'ho sabria dir, però al tanto, el que vull dir, i això entra en un capítol que és fonamental i que Núria ho dia de passada. És a dir, està bé que els governs són el que són, tenen lògicament l'obligació legal de protegir el patrimoni, etc. Però la iniciativa privada què diu? Què pensa? Si li assistís la llei, com en el cas de la Torre Mocha, jo el tiro endavant. O més recentment, en un mas que no vaig a dir el nom perquè crec que no val la pena, l'Ajuntament va fer tot el que podia i més, però el propietari aquí es va dir jo soc l'amo de tal i per als meus interessos empresarials faig el que cal fer. I l'administració no té armes suficients per parar això si no és que s'està protegit. Però podríem això parlar també, per exemple, de totes aquelles cases que tenen un tros de murada dins de sa casa i a partir d'ahir cadascú que tinga la memòria lliure i la imaginació encara més lliure i pense el que pensa el propietari de tindre dins de sa casa un tros de murada. Que està l'exemple feliç del Miso, del popular bar de Vila-real, que quan li va aparèixer aquell arc, ell pareixia que li havia caigut una plaga damunt i després era el més content quan ensenyava a tots, mireu que ha aparegut així i tal. És a dir, que la gent també té que aprendre a valorar el patrimoni. És molt important, jo crec que això és molt important. I com se fa? Bueno, entre altres coses se fa fent tertúlies com esta, no? I ahir n'hi ha molt que fer, N'hi ha molt que fer, molt que fer.
Entraves en la pregunta, que és una pregunta clau, i que jo la resposta me la porta de casa, Me la porta de casa. I jo dic, vinga, sí, ja disposat a donar titular, però este és el titular que vull donar, no? És a dir, jo en temes de patrimoni, anem a parlar només d'ajuntaments de la democràcia i d'abans. En temes de patrimoni, ningú ajuntament ha fet tant en adquisició de patrimoni com una inversió cultural que este. Ningú. Podem sumar. Ens pot recordar què és el que Bueno, per exemple, jo li tinc molt de carinyo a esta casa, perquè jo soc molt partícip personalment del que n'hi ha així, per exemple, esta casa, d'una família a la que Vila-real li ha donat les gràcies perquè això se va comprar per 2 milions d'euros a la família Fontdemora. I a mi me consta, perquè ho sé, que tenia ofertes superiors a esta. Se van pagar 2 milions d'euros en 4 anys, per tant, mig i mig, i recorde perfectament, i així n'hi ha més d'una persona que estava en allò, que crec que els únics que creiem era la vintena de persones que estàvem en el govern. Evidentment, l'oposició ens va maleir i ara no és d'ací. Però, bueno, això forma part de la dinàmica política i, en fi, i bien fet està, i ojalà torni més, no? Més coses. S'han comprat per 260.000 euros 1.200 metres de jardí i l'alqueria modernista de Vicent Pujol. Això ha sigut un xollo, Això sí que ha sigut un 260.000 euros. Sí, sí. No vaig a dir que és el que val un sopar, però sí el que valen 500 sopars. Podríem continuar. Ho tinc així apuntat i podria mirar-ho, però la llista podria ser llargueta. El Molí La Vila, que estava caent, se va rehabilitar en una primera fase i està com està. És veritat que després ha passat el que ha passat. L'Alqueria del Carme se va rehabilitar, en part. La Torre Mocha, otro tanto, no? I possiblement, bueno, si és qüestió de dir-ho, me vaig apuntar així, a correcuita, veritat. Rapidet. Sí, diga. Varen començar en Sant Pasqual, Portes, Cor, Nactes, Gran Casino Tagoba, Molí La Vila, Alqueria de Pujol, Magatzem de Messeguer, el bingo que la gent diu, el Molí Nou de Santa Sofia, hem remodelat l'albergue Centoia, hem rehabilitat la façana dels Pares Franciscans, hem gestionat la presència de 2 escultures de Jaume Plensa, un dels millors escultors del món, hem fet durant 13 anys el Museu d'Art Urbà d'artistes reconeguts joves europeus, l'Etxura de la Vila, la restauració del cor barroc de l'arxiprestal i del romàntic, etc. Per tant, i anant al gros, una inversió multimilionària, relativament criticada, però això és el de menys, perquè l'important és que la ciutat ja té. Este govern se n'anirà, i vindrà un altre, i un altre, i un altre. I així queden coses per fer. Este magnífic, extraordinari, sin par, que diria aquell. Teatre Tagoba necessiten 800.000 euros. Bueno, doncs el pròxim Ajuntament l'ha de fer. I ahir les crítiques de l'oposició que han vingut en 2 sentits. Un, que jo ho contestaria jo mateix, perquè diuen ara era el moment, perquè diuen ara no n'hi havia diners, tal i qual. Claro, per la cultura n'hi ha gent que mai és el moment. Evidentment. Jo això m'és igual. Però l'altre seria, que ahir sí que estic un poc més d'acord, que molta gent se queixa de que falta també molts edificis, està clar perquè falta finançament, de donar-los un ús. Per exemple, el Molí La Vila, si se poguera ficar allí un baret o un conserge que això ho cuidara perquè no estiguera com està, tal, però jo comprenc que això és falta de pressupost de quan hi hagi que això se farà, però, en fi. Estem d'acord. Jo crec que el que diu les crítiques de bona part de l'oposició, de bona part del poble, no? És a dir, bueno, evidentment, ara n'hi ha, però n'hi ha que donar-li ús. Això és difícil, A vegades és més difícil que comprar-ho, mira el que t'he dit, no? Perquè comprar-ho depèn de la voluntat. Fer això és més complicat, perquè depèn d'altres coses, no? Però és un... A mi el que m'agradaria és no solament situar el tema de patrimoni en clau de present, sinó també en clau de passat i en clau de futur. L'ús és de futur, perquè ara n'hi ha molt de patrimoni per a traure-li trellat i substància, no? Però un altre tema pendent de Vila-real, per exemple, i l'havia dit el presentador en origen, era l'ambivalència i la polifuncionalitat del patrimoni monumental per a canviar-li l'ús. Així Vila-real també té assignatures pendents.
i continua sent una assignatura pendent per a Vila-real, i Núria d'això pot parlar molt, no? És a dir, hem comprat un teatre, hem comprat el que siga, però a lo millor les necessitats fan que aquest teatre estigui inventant, se puga convertir en un centre de salut o se puga convertir en un centre cultural. Aquesta és una assignatura pendent, i jo crec que el govern anterior, el nostre, l'actual, ahir n'hi ha assignatures pendents que haurà tingut, des de la meva perspectiva, que aprovar. Per exemple, jo recorde, en un congrés, quan jo estava en la meva feina, en Laredo, estem parlant de l'any 2000, 2005, 2006. Jo recorde una escola, en Laredo, com el Cedre, hi ha moltes en Espanya com el Cedre, que era un centre cultural. Jo recorde que al regidor del moment li ho vaig dir, era el moment de convertir el Cedre en un centre cultural que la ciutat no té. Que durant la República aquest plano del Cedre el van aplicar a que no el té. I van fer una escola, que es continuava l'escola, però al mateix temps se va fer una altra escola, Cedre 2. Bueno, doncs a lo millor alguna cosa que ara està desaprofitada podria omplir-se de contingut en una altra. Crec que, a més, això a la ciutadania li dona satisfacció de tindre patrimoni i de reaprofitar-lo en altres usos. Tampoc és fàcil. Ara que has dit de tindre patrimoni, una cosa que m'ha paregut molt interessant, que has dit al principi, és que Vila-real, al ser una vila reial, quasi l'amo era el rei, i el rei passava per així quan passava, que a part que entre ciutadans hi havia més igualtat, diguem, que no els que depenien d'un duc, d'un senyor feudal, no? Pues clar, jo, no sé, l'any passat vaig estar en Gandia, vas allà al palau del duc de Gandia i tal, així no teníem un duc, no teníem aquests palaus, perquè, clar, és normal que no tinguem aquest patrimoni, perquè això ho explica la història, no? Això m'ha paregut molt interessant. Això sí. I jo aniria, perdona, més enllà, ja no sols l'ús que té un edifici o un patrimoni, sinó, per exemple, tot el terme que tenim parts molt interessants, tota la nostra economia agrícola està fa 70 anys, també se podria dinamitzar, fer rutes, que la gent poguera eixir, fer esport, caminades en família. És que podríem, ja no és l'ús interno, sinó fer unes rutes en uns noms, en un interès que la gent... Que desperti aquest interès, no? Que desperti aquest interès, que a la gent ixa a caminar i se'n va a l'ermita, però que tinguera rutes per la part est, que tinguera rutes també acompanyades de riquesa botànica, com tenim ruta botànica, però ja no sols és l'interior, sinó la gent potser no sap que l'alqueria tal està, o l'aqüeducte està, tindre una ruta, com s'ha fet alguna vegada una volta al terme, també seria una manera d'apropar el patrimoni sense tindre que estar sempre donant-li un ús, sinó a nivell extern, a nivell esportiu. N'hi ha diverses, perquè, per exemple, jo he fet molt més encara. La ruta del traçat de la Panderola, que està assenyalat. Això estaria, tot això, però a un nivell encara més gran. Sobretot la zona més est, que és una zona molt bonica, a nivell vora riu, a nivell alqueria, a nivell... Se podrien fer moltes coses a nivell... I a més que la gent està molt de moda, eixir, fer deport. I és bo per la salut. I a més és bo per la salut. De fet, la caixa rural... I seria una manera també d'apropar a la gent a nivell, fas esport, però vaig per el camí que arribi a tal monumental, infraestructura de l'aigua lligada al Millars, el que sigui. Podríem fer moltes coses. El sindicat de recs, la caixa rural, centre excursionista, ne solen fer, Ho sé, però a més nivell encara. Sí, això que tu dius és de veres. Jo crec que en el tema del patrimoni n'hi ha un aspecte que moltes voltes la gent parla d'orella i recrimina o reivindica. Diu, escolta, no, és que tal ciutat, no anem a dir noms perquè no ve el cas, no? En el 2% cultural, en el 3% cultural... El 2% cultural o el 3% cultural, això és un regal. Prèviament, tu has de portar una sèrie d'inversions de l'Estat, que és el que després te permetís demanar el 2 o el 3% cultural. Per tant, si tu no tens inversions de l'Estat, del tipus que siga, no tens ninguna opció de tindre ni el 2% cultural ni el 3% cultural. Què vol dir això? Això vol dir que n'hi ha ciutats del nostre entorn que se'l guanyen, el 2% cultural, i altres se'ls ve sobrevingut. I, per tant, tot és més fàcil. Però això continua sent també una assignatura pendent de Vila-real.
És a dir, reclamar i obtenir una dotació d'infraestructura, siga la que siga, del govern d'Espanya, te dona una sèrie d'amplitud de possibilitats a posteriori en matèria de patrimoni que sempre va bé, no? Perquè, en fi, això val diners, això val 2 milions d'euros, que són diners. No? I això és una altra assignatura que este govern, els que vinguin, han d'intentar aprovar, i no és fàcil, no? No és fàcil. Val a dir que aquests 2 milions d'euros se van pagar exactament 900.000 euros en fons europeus. O sigui que així pràcticament la meitat en aquesta primera fase de la compra i rehabilitació, la meitat, el 48%, es va fer en fons europeus, en fons FEDER. Ojalà haguem tingut la sort de fer-ho en altres llocs on, en fi, no hem tingut sort, anem a dir-ho així. Home, jo sempre he pensat que el Museu de la Taronja de Borriana, que el conec bé perquè l'amic Santiago Vilanova i jo vam fer la guia didàctica quan se va obrir, està tancat en Borriana. Jo crec que si el Museu de la Taronja estiguera en Benidorm, potser no hagueren tancat, perquè a Benidorm potser li arriben més fons, no? I és, no sé, és molt trist. Però, clar, aquesta idea que jo tinc de Vila-real, del Museu de la Història i tal, jo sempre he pensat que una vegada ho vaig parlar, crec que en Manolo Vilanova, quan era alcalde, que Vila-real, potser, clar, és que nosaltres som una generació que encara hem viscut un poc el terme, siguem fills de llaurador o no, jo soc fill de llaurador. I llavors n'hi ha molt de vocabulari agrícola, no? Els pous de reg, les sénies, tal, els reguers, els sifons, bé, tot això, la maquinària agrícola, etc. Però inclús les cases. Jo tinc ahí la foto fixa de la casa dels meus avis paterns, i a casa dels meus abuelos tenia allí un corral, que tenien naturalment l'entrada de carro, entraves el desllunat que se diu, dalt era el terrat, i a mà esquerra estava l'estable, que n'hi havia lloc per aparcar el carro, un estable gran, ahí estava l'haca, no? Se ficava dalt la pallissa, les bales de palla i tal, davant el comú, que era una caixeta que quan s'omplia la buidaven, ahí a pales, no? Sí que no sabem el que és un comú, doncs jo ho he vist en estos ulls. Després ahí el desllunat tapat pel terrat d'un balconet, m'abuela hi guisava encara en foguer de llenya, perquè nosaltres encara hem viscut la transició de la llenya al petroli i del petroli al gas, cosa que ara es parles als joves, i això se creuen que és el paleolític, no? I això per mi fa 4 dies, que ara sí que jo tenia 7 anys o 8 o 10, però els anys han passat molt de pressa. Entonces, claro, al meu Vila-real, conservar una casa tipus com l'ara dels meus abuelos i tal, no sé si en quedaran moltes, però potser si els diners ho permetrien, això estaria molt bé, perquè aquestes coses que jo tinc ahí al cap, perquè ho he viscut, la gent jove ja no ho ha viscut, això, perquè no solament era treballar al camp, era la forma de viure, tot. Aquests corrals que pintaven en calç per a desinfectar, que no serà una cosa estètica, sinó sanitària, no? Era una forma de vida, i tot això, quan la nostra generació desapareguem, això s'està perdent, que encara ho tenim en el cap, com per exemple també aquesta generació dels nostres pares que van viure la Guerra Civil i ara pràcticament no en queda ningú. Jo sempre m'arrepenit de no ficar-li el casset a ma abuela, que tenia molta memòria i tal, perquè això és també, la gent major sap moltes coses. I també l'arxiu, jo crec que ja ho estan fent, i ara hora també, no?, de tenir un arxiu no solament d'objectes materials i papers, sinó l'arxiu sonor de gent major que conta les seves experiències. Això també ho hem de cuidar i és patrimoni, també. És patrimoni, igual que patrimoni sonor. tot l'espai agrícola, econòmic, i tota la configuració que tenim del terme. Són aportacions que estan fent els nostres tertulians, aportacions interessants, que Vila-real té més o menys patrimoni, però quin rol pot jugar, per exemple, el patrimoni religiós en la ciutat de Vila-real? Bueno, jo personalment i políticament nosaltres ho hem tingut clar, és a dir, jo vaig a dir-ho ben clarament, l'aposta decidida més enllà del nom, pel turisme religiós és una aposta d'este govern. Per què? Perquè jo crec que n'hi ha un bon grapat de material patrimonial al voltant de la religiositat de Vila-real. Històric, actual, material, immaterial, llegendari, etc. Per tant, pot ser avui ningun actiu patrimonial aglutina més recursos al seu voltant i el faça més potent i més gran que el tema religiós. Religiós cultural, per a que ningú se senti excluït, perquè no se tracta de confessions, no estem parlant de confessions. I així, sense dubte, n'hi ha un factor diferencial claríssim que és Sant Pasqual, o com a mi m'agrada dir, el fet pasqualí o l'entorn pasqualí, on ahir se poden sumar una sèrie d'ítems culturals de distint caràcter
llegendari, històric, estrictament catòlic, protestant, contrarreforma, etc., que poden ser molt atractius. Jo crec que per així n'hi ha que continuar treballant i aprofundint. Que aquest és el més important? Jo no sé si serà el més important o el menys important, però possiblement sí el més visible en les circumstàncies actuals d'elevadíssima competència turística. Un castell, bueno, pues en fi, diu, a on no n'hi ha? Així. En Onda sí. En Onda sí, i 300 torres o més, no?, que deia aquell, no? Però de dir, escolta, i aquesta gent de Vila-real, diu, això de religiós què és? Bueno, doncs, en fi, abundar en la figura de Sant Pasqual. Per tant, la diferència, la diversificació, la singularitat és esta. No és una broma, no és una broma, no és un capritxo. És la reflexió sobre un fet diferencial que permetís acumular, és la teoria de l'acumulació, no? I així, en aquest sentit, el govern actual ha fet coses que, en fi, no he vingut així a parlar del govern, no? He vingut a parlar de patrimoni, no? Però alguna coseta ha fet, i abans se van fer moltes més importants, lògicament, no? És a dir, la basílica actual, etc. Però nosaltres hem intentat continuar. I a mi personalment, és una opinió personal, a mi m'agradaria que el pròxim govern, siga el que siga, en este color o en un altre color, indistintament de la seva ideologia, no abandonarà esta via, no? Em pareix absolutament, seria suïcida. És una via interessant des del punt de vista arquitectònic, històric, patrimonial i al mateix temps també cultural i turístic, no? Claro. Sense oblidar l'arxiprestal, que està clar que Sant Pasqual la joia de l'arxiprestal no podem deixar. Pràcticament de tot el món, Sant Pasqual, i a banda que han vingut així tota la monarquia, des de Felip III, no? Felip II, després III tal, han vingut tots. Però, clar, és que l'església arxiprestal és de totes les esglésies d'Espanya, i no ho diem perquè som de Vila-real i tal, és que està escrit, però quan ens ho han dit des de fora. És una església que podria ser basílica des del punt de vista arquitectònic, és monumental, és l'església parroquial més gran d'Espanya. I a banda té des de les retaules de Paulo de Santo Leocadio, que estaven a l'església gòtica anterior, que són ahir pràcticament ja quasi del Renaixement, del final de l'art gòtic i tal i qual, que té això molt de valor, tot el patrimoni, tot el que n'hi ha dins, perquè no oblidem que el presbiteri dins això és un museu, i ja hi tenim, no sé, obres, creus de plata, no sé, no cal dir ara tot el que tenim, la custòdia d'este i tal, i que juntament al Museu de Sant Pasqual, sense oblidar, que això depèn també de l'arxiprestal, la Setmana Santa, que és una exposició d'art, d'imagineria religiosa a l'aire lliure, com dic jo, que se passeja per tot el poble, tots no tenen un hortells, o altres escultors, Octavio Vicent, que de fora i tal, però que tenim unes escultures impressionants de Setmana Santa. I això, com ho hem vist tota la vida, a més no donem la importància que té, però això té molt de valor. Penso que no som conscients del valor que tenim, que no és per divulgació, no sé, però és que crec que no som conscients que és una de les parròquies més importants d'Espanya, que se va fer en un moment que ho requeria la ciutat per la situació històrica, que requeria molta més capacitat, però la riquesa que tenim en l'arxiprestal, hauríem donar-li més Desoblidamos d'Ignasi importancia. A lo mejor es Vergara, perquè sempre el que l'escultura tenim d'Alfred, li donem menys importància que si anem a un altre lloc, però... Tal vegada, per el que estic veient, els tertulians coincideixen principalment en el valor patrimonial religiós. Sí, jo a més estic... Si tingueren que quedar en algun aspecte, se quedarien... Jo recordo una anècdota un dia donant classe, perquè jo sempre donava geografia, història i aquestes coses, però això era quan encara estava de mestre, crec que el Pasqual Natcher, es vaig passar unes diapositives i tal, i havia estat en Roma, que era quan van obrir allò de la Capella Sistina, el frontal aquell i tal, i m'haig comprat un DVD, vine tot emocionat, i vaig ficar-les algunes i tal, perquè estàvem donant el barroc, no? Entonces, i total, que era una xiqueta, por favor, maestro, que puedo salirme i tal, i jo dic, que te trobes mal? Dir, no, és que jo soc de tal confessió, que no vull dir-ho perquè no tinc res en contra d'aquesta confessió. No era moreta, una època en què no n'hi havia així musulmans, d'una altra, és igual, la que fora. I jo dic, jo no soc cura, jo no estic donant classe de religió, estic donant classe d'art. Per tant, tu, si diu que tu religió no te recomana això, digues que el cat ha dit això, que estudia, que és un analfabeto. No n'hi ha cap religió autèntica que recomane no saber i aprendre coses. Jo dic, quan donem l'art musulmà o altres coses, o els protestants o tal, també ficarem sinagogues o mesquites, el que faci falta. Jo soc d'història, no soc capellà. I això la gent ho ha de valorar.
perquè a la Guerra Civil, per desgràcia, hi havia molt d'analfabetisme un costat i l'altre i no cal recordar les maleses que se van fer perquè no hi havia criteri cultural i artístic. Núria, el valor artístic és molt important en el que estem parlant, però a l'hora de construir aquests edificis, avui en dia se podrien construir de la mateixa manera que se van construir? O pot destacar algun aspecte en quant a l'edificació? Claro, pensem que el poder que tenia l'Església en els moments que era... Claro, ara a nivell civil tenim moltes més ferramentes que se tenia en l'època, que pràcticament va haver una època que el patrimoni de més riquesa se creava perquè la Iglesia és la que manejava, bueno, els seus mecenes, etc. Entonces, avui per avui, clar, no tenim aquesta focalització, però per supost tenim uns anys que el patrimoni religiós és el que marca sobretot la importància de les ciutats, etc. Avui per avui podríem fer... És que m'ha perdut un poc. Si podríem avui en dia fer l'arxiprestal, per exemple, conforme ho van fer els nostres avantpassats, perquè la construcció, me comenten històricament, queda allà també palès, de que era una obra molt complicada a l'hora de fer i ho van portar a terme. La meva pregunta és, avui en dia, en tots els mitjans que n'hi ha i tal, traslladar a una època anterior, seríem capaços de fer-ho conforme ho van fer els nostres avantpassats? La voluntat de molts factors polítics, personals, econòmics, farem equip i conjuntarem, podríem fer una gran obra arquitectònica. Per supost que podríem fer-la. Pense que tenim molts més mitjos. Els mitjos dels nostres avantpassats tal vegada no. Intentar els actuals arquitectes no podrien fer-lo, no? O què? Bueno, però faríem una obra significativa, molt diferent a nivell arquitectònic, però a nivell tecnològic de materials tenim molts més avanços i molta més... El que passa que era una societat més plural i això no se podia fer. Jo crec que els factors serien més difícils d'aunar tots aquests mitjos, però bueno, tenim obres importants que s'han dut en València en molts llocs que són actuals, però se podrien assemejar a un arxiprestal. Sí, jo, parlant de l'arxiprestal que deia el presentador, el director de la revista, jo crec que la Iglesia arxiprestal nostra, evidentment, que és un gran contenedor cultural i parlant de la hechura medieval, tal volta com el primer actiu, val a dir que la gran destrossa patrimonial no va ser la de l'any 61 de la plaça, sinó que va ser realment la de finals del 18 de l'Església, quan se fa aquesta mastodòntica mole que trenca la relació, trenca o esborra, o millor dit, demol a poc l'Església gòtica, i trenca la muralla. Hi ha algunes interferències molt xules. I trenca la muralla. I trenca la muralla i trenca un gran tram de muralla. Sí. Però no solament és això. Jo crec que té molts actius i molts valors patrimonials i l'Església, però no té un que desgraciadament no el coneixem i hem de fer l'equilibri suficient per tal de valorar-lo, donar-li la importància que té i, desgraciadament, no veure'l. Com és la volta de les bòvedes de l'Església, que va tirar endavant, entre altres, el projecte de Juan José Nadal, que era el tatarabuelo de Guastavino, que, com sap l'arquitecte, inventà la volta catalana. És veritat que dalt, tècnicament, i els universitaris, de quan en quan portem en el permís del retorn portem a arquitectes acabats o molt especialitzats i es pugem allà dalt, no? Però realment, este és un factor diferencial de primera magnitud, no? No se pot pujar 20 persones a les voltes i caminar per allí i explicar-ho, no? Però és també, i jo crec que des del punt de vista constructiu i des del punt de vista edificatori, una de les grans diferències d'aquest temple i ho hem de valorar. Jo recordo que en aquest govern vam fer un vídeo explicatiu, patrocinat a més per l'empresa Porcelanosa, precisament tirant endavant aquesta obra, no? I després veus a Guastavino i veus el metro de Nova York i tal, i Nova York està part de l'arxiprestal, de les voltes. Allò, no? I podem estar, jo crec que se pot estar perfectament orgullosos, no? Sí. Tindríem que apropar-lo d'alguna manera més al públic.
Sí, però és impossible. Complicat, i això és si el me repte, a lo permetisses, millor. i ara no se senten molt, no se deu tampoc. Bueno. Per tant, està en trobar aquest punt, no? Ixe punt Entre d'equilibri. saber-ho, reconèixer-ho, doncs hem de fer, si valdran les distàncies, hem de fer una espècie de cova d'Altamira 2, no? Estem orgullosos de la Iglesia Arxiprestal, Per del que supost. tenim. Clar. Estem orgullosos també, i vaig a preguntar-los, a millor m'agradaria que se mullaren en aquest aspecte, de la plaça Major. Arquitectònicament es pot millorar? És el millor que se va fer en aquest moment? La Què plaça, opinen? La plaça Major. mutilada, però no solament el quart d'ICE que van tirar per fer esta plaça gran i el nou Ajuntament, sinó que ja quan se va ampliar, perquè això, hi ha que recordar que això era la carretera València-Barcelona i la carretera Burriana-Onda. És a dir, que això ja, quan se va fer l'antic Ajuntament, ja se van canviar els porxes originals. És a dir, que ahir d'original queda poquet. Després està el que era el cantó, que n'hi ha un estanc, que això tampoc era original. Al costat de la Caixa Rural, també l'any 57, van fer el nou edifici, sí, molt xulo i tal, però se van carregar també els porxes originals. Per tant, ahir l'únic que queda pràcticament que no s'ha tocat és el racó on està el bar del Miso i tal, i un trosset de davant, però les arts originals queda el 50%. Núria, una plaça molt moderna per lo que és el centre neuràlgic d'una ciutat com Vila-real, o la deixem conforme està? Se pot millorar? Jo me mulle i pense que és una actuació que permetís a la gent gaudir de l'espai, que és una arquitectura actual, però integrada, i, bueno, té el guinyo T'agrada? a lo que és... A mi sí m'agrada. Vull dir que... I, a més, és que la participació ciutadana permeteix ser un centre de molt dinamisme local. Evidentment, És alerons Tenim que que n'hi ha i tenim tot que això? construir- Ho veu tenim que modern construir- i adequat al lloc, a l'espai? jo crec que és un espai interessant. Adequat, I integrat? adequat. Adequat a l'època en què se va fer, i no pense que sigui una actuació irrespetuosa. Pense que... Es podria millorar tal vegada ara Bueno, les el coses, al final, paviment, jo no soc crítica potser d'arquitectura alguna ni molt font, menys, no? però, bueno, potser que a la gent li estranyi un poc, que és massa moderna, que tal, però realment mirem la funcionalitat, mirem bé l'atractiu, les rampetes que pugen els xiquets, que n'hi ha un paviment, potser en el paviment haver marcat alguna més de lo que era l'antiga configuració de l'antic Ajuntament, algun guinyo més a la història, però a nivell disseny i actualitat, jo veig que és una proposta interessant. Jo discrepe no en el disseny, que és una plaça molt moderna, però a mi m'ha agradat que aquesta plaça estigui allà per la zona de la Panderola, però no al centre de la ciutat. I una. I una altra és que després ens van colar que ahir no se podia posar l'estàtua de Jaume I que n'hi havia. Quan jo anava a Reus, per exemple, allà està el general Prim, que està allí, i n'hi ha un pàrquing baix de 5 plantes cap avall, per favor. Tècnicament, clar que se podia ficar allà Jaume I. I jo ho vaig dir l'exemple que era com si tu a Sant Pasqual, que és el sant que dona la basílica i tal, en compte de ficar-lo a l'altar major, el fiques a un altar lateral. Jaume I l'hem desplaçat a les afores, els afores no, que no està tan en la plaça, però ja no està al cor de la ciutat. És a dir, ahir n'hi ha 2 errors. Primer, aquí aquesta plaça tan moderna no és el lloc on ficar-la, i aquest entorn medieval, encara que també se va trencar en els anys quan se va fer la torre Caixa Rural, se van fer edificis que no pegaven en l'entorn, s'ha quedat també pogut optar per un disseny més clàssic per una plaça i tal, i després que jo crec que no és el lloc on és aquesta plaça moderna, que si hagueren respectat l'estàtua de Jaume I en qualificaria un 5, però així jo la nota és de suspesa, per la meva manera de veure. Ara, reconec que un arquitecte conduït, des del punt de vista, diguem, tècnic i artístic i tal, clar que és una plaça moderna, però se pot, qualsevol poble voldria tindre-la, però no justament a la plaça Major. Jo no la veig per plaça Major. No sé si Bueno, el debat em pareix interessant, no? Però jo m'agradaria situar-me millor en termes acadèmics, no? És a dir, l'obra actual que va fer l'arquitecte Fernández Vidancos, que és de l'any 2008, que és un arquitecte prestigiós i conegut, jo el conec i tal, ell se plantejava, i des de la meva perspectiva no ho va aconseguir, se plantejava una assignatura pendent que encara està pendent. És a dir, com cosim una plaça medieval
en un nou pla parcial Espai. d'eixamplament. És que, clar. És a dir, això com se cus per a que tots o la majoria tinguem avantatges econòmiques, culturals, de confortabilitat urbana, etc. Se va intentar, quan se va derribar en els anys 60, quan se va intentar ficar el rei i aquell espai conductor que al final no se va fer. No? Ho va intentar després Fernández Vilancos en la situació actual, que crec que tampoc no ho ha aconseguit. Per tant, la meva tesi és que haurà de vindre algun arquitecte o algun grapat d'arquitectes el dia de demà, quan, no sé quan, i a veure si som capaços per tercera volta fer-ho. Me permetís, com ho tinc tot molt fresquet, que ho deia en un principi, val la pena pensar que en un principi la plaça medieval, en el projecte de l'any 61, la plaça medieval alçava 8 altures de pisos i d'oficines en les 4 voltes, enderrocant-ho tot. Ostres. I deixava sense edificar la plaça del Generalíssimo, on només quedava l'Ajuntament i les altures permeses eren 16 metres, que eren les altures laterals de l'Ajuntament. És a dir, que el projecte franquista abocava l'edificabilitat en la plaça de la Vila i no en la plaça del Generalíssimo. Després va passar el que va passar i se va fer al revés. I encara així n'hem pogut salvar alguna coseta de la plaça de la Vila. I una última pega. Però jo ho deixaria per a primera etapa de suspenso, segunda etapa Ja veurem. jo diria que suspenso, tercera, doncs... I una altra pega, els materials. Jo reconec que en aquella època me va pillar, que anava bastant per Terol, per Teruel, la plaça del Torico famosa, van canviar allí tot el pis i tal, i jo mirava el pis, quan venia així, mirava allí, i allò estàvamos, com si ho haguem ficat ahir, no n'hi ha ni un badallet ni mig, i així jo no sé si els materials no eren de la qualitat que foren, perquè el mur i que han ficat, on està aquesta frase del d'això, pareix el mur de les lamentacions, a part que te tapa molta vista per l'escenari que hagin posat allí. Això no m'agrada, tu estàs a la Caixa Rural, no vull fer propaganda, he fet una cerveseta i podries veure estar allà l'avinguda de la Murà i això te ho tapa. Però jo crec que tapa vista intencionadament, per configurar un guinyo a lo que era la vila. S'haguera pogut fer, avui en dia n'hi ha altres mètodes, no? S'haguera pogut fer un arc transparent, 1000 coses, no? No un mur de les lamentacions. I si damunt Estic a soles, està mig defendent. No és que siga defensora, però me pareix que és una està mig caent actuació. la paret, el pis està fatal, és que el material està fatal. Jo no sé si és Almenys falta sí, de manteniment o millorables ja tot, per supost. que originàriament els materials eren ruïns. Jo no entenc de materials, però és el que veig. Una tertúlia interessant, aportacions, comentaris al respecte, cada un Punts de pot vistes anar personals, traient únicament. les seues conclusions, però des de luego el que sí que està clar és que els tertulians que estan avui així coneixen molt el patrimoni de Vila-real, coneixen molt la història i la realitat i també el passat. Jo ja pràcticament per a concloure esta tertúlia els diria alguna frase que poguera quedar respecte a la tertúlia que hem tingut respecte al patrimoni. Emilio? Bueno, jo diria que el patrimoni, des del punt de vista polític o des del punt de vista cultural, ha de ser una carrera de fons, però la velocitat ha de ser de creuer, no? Per tant, és una perspectiva que no ha de perdre de vista cap govern, ni cap organització, ni cap associació, ni cap particular. I també n'hi ha que dir-ho, en els últims anys s'han fet esforços per particular, la Casa de Coré se va rehabilitar. Per tant, en resum, la frase seria no perdre de vista el patrimoni, és un actiu i una obligació de les associacions del govern municipal i, evidentment, també dels particulars. Núria? Jo diria que el patrimoni, com herència que tenim l'obligació de mantindre-lo, però, a més, de donar-li, no reconvertir-lo, però donar-li una utilitat que també el patrimoni ens potencia el disseny de ciutat que volem aconseguir fent aquest nexe d'unió de modernitat i antiguitat i que fem que la gent valore més el patrimoni i, a més, que el patrimoni ens siga el condicionant per millorar aquests espais públics i la ciutat que volem. Toni? Jo vaig perdre la vocació política, de gestió directa de la política, no tots són polítics, tots som animals polítics, com diuen els filòsofs. Un dia que vaig proposar, vaig ser mitjanyet, vaig ser regidor, de posar una plaqueta
on va morir la reina Maria de Luna i m'ho van voltar. Jo m'he ficat les mans al cap i per on estic, així la gent no s'estima en la història del seu poble, res. Però, clar, després he vist que m'ha anat millor, perquè al cap de 10 anys no solament han ficat la rajoleta, no dic que sigui gràcies a mi, no era l'únic que ho demanava, no solament la van posar, sinó que em van contractar, el mateix Ajuntament va fer una xerrada sobre Maria de Luna a la Caixa Rural, que inclús me van pagar alguna cosa, com dir un bocadillo. Per tant, vull dir que anem a millor. Però jo pense, la frase meva seria que preocupa't de conèixer el patrimoni i la història de Vila-real, perquè només se valora allò que se coneix i només s'estima allò que se coneix. Si tu una cosa no la coneixes, no pots apreciar-la ni estimar-la. I jo crec que, per sort, anem a millor, perquè venim d'on venim, en aquella època, jo què sé, finals de la postguerra, que el que sabia llegir i escriure, el fent mestre, que no n'hi havia mestres, llegir i escriure, un ja era un intel·lectual, avui en dia la gent té més coneixements i més coses, i per tant, quan més història sapient de Vila-real i més coneguem el patrimoni, més el valorarem i, per tant, més el protegirem. I ja per acabar, no vull enrotllar-me, una vegada el senyor alcalde actual va dir de fer una espècie, no sé, de Consell de Savis tampoc, una espècie de no sé quin nom va dir, com un equip d'assessors, alguna cosa així, culturals i tal, que faran una cosa apartidista, en el sentit de que mane qui mane, que n'hi haguera com un consell ahí d'ancians o de savis o alguna cosa, que mane qui mane, gent de totes les tendències, però que valoren el patrimoni, perquè quan més coses tinguem que no depenguen del partit de torn, perquè no ens vinga un tram i ho tira tot per terra, i jo crec que això estaria bé, fer una espècie, que ara no sé la paraula que va dir el senyor alcalde, no era consell, era... Consell de la Cultura o Consell... Sí, un Consell de Cultura, un Consell local de Cultura, que tampoc és que siguin sempre els mateixos, això pot anar canviant, i tal. Jo crec que això seria acertat, perquè, per exemple, jo crec que Castelló això ho fan més per les festes, les gallates i tal, no sé, si per la cultura ho fan. Però això està bé, perquè hi ha gent ahí que pot aportar coses i això estaria bé, que des de l'Ajuntament els regidors se deixaren assessorar, que cal que sigui gratuïtament, que també se pot assessorar en gent que realment s'estimen aquestes coses. Gràcies, Toni, gràcies, Núria, gràcies, Emilio. A vosaltres. Seguirem en les tertúlies de poble.